I des del punt a punt parlem amb una part clau com és la Federació Valenciana de Hockey. El director general el tenim així, Adrián Navarro. Adrián, increíble lo que estem vivint estos días así en València, tindre una competició con la Pro League, no és poca cosa. No, la veritat és que estem molt contents d'una vegada més que la Federació Espanyola de Hockey i la Federació Internacional hagin apostat per la Federació Valenciana i per aquestes instal·lacions municipals que tenim al Poliesportiu Verge del Carme Veteró per a tenir 6 dies de hockey de màxim nivell. Són 2 partits al dia, la veritat és que estem molt, molt contents perquè, esta és la casa de la Federació Espanyola. De fet, portem més de 50 partits de Pro League al final d'este moment de competició i des que va començar en 2019 la veritat és que pràcticament cada temporada hem tingut així xics, xiques, com és el cas d'estos dies. Però és que no sols la Pro League s'encarrega de vindre així, sinó que la Federació Valenciana fa també que una instal·lació com esta de Veteró també pugui acollir altres cites, com va ser el preolímpic, com el futurs europeus sub-21 que teniu en marxa, no? També. Sí, la veritat és que tenim unes instal·lacions magnífiques i, com te comentava, la Federació Espanyola ha apostat moltes vegades per nosaltres, tant per a tornejos com esta Pro League, que és en format lliga, com per a preolímpics, que han permès a les seleccions absolutes classificar per als Jocs. Va passar en 2015, va passar també en el 19, va tornar a passar per als Jocs Olímpics de les del 24 i la veritat és que estem encantats, una vegada més acollint un esdeveniment nou i més que en vindran, com per exemple l'Eurohockey sub-21 d'este estiu. Quin és el feedback que trobeu de totes les seleccions dels jugadors que venen i també dels aficionats? Perquè estem veient, per exemple, així la grada plena d'holandesos, avui. Sí, la veritat és que per lo que és els jugadors i jugadores estem, cada vegada que es preguntem, venen molt a gust. El clima de València acompanya moltíssim, tant per als que són de casa com per als que venen de fora, dels punts d'Europa o de fins i tot del món. En juny tindrem Argentina i la veritat és que en països com Bèlgica, Holanda, on el hockey és realment famós i té una presència molt més notable, arrastra aquest tipus de gent i fa que, també combinat en les concentracions dels equips més del dia a dia de Holanda, avui tinguem quasi el ple a l'estadi. Ja per últim, esta competició s'acaba el dimarts, no sé si se podria convidar a la gent que encara queden 2 dies de hockey per a que vinguin així a Veteró. Sí, estem quasi a la meitat, una miqueta més, ens queda dilluns, que Espanya no juga, però la veritat és que tenim partits de molt bon nivell i convidem a tot el món a que vinga i dimarts la veritat és que estem ja en sold out pràcticament, vull dir, anem a tindre ple, la veritat és que hem aconseguit que vora 1.000 escolars s'acosten a les nostres instal·lacions per a veure a les 2 seleccions espanyoles, masculina i femenina, en l'última jornada, però segur que alguna entrada poden comprar encara i els anime a tot el món que vinguin a veure. Doncs que s'arriben i des del punt a punt facilitem també aquesta finestra per a que vinguin a conèixer el millor hockey del món. Molt bé, moltes gràcies i benvinguts al millor hockey. L'entrevista del nostre company Matías Solivera amb Adrián Navarro, director general de la Federació d'Hockey de la Comunitat Valenciana.